Hola a tots i a totes, i aquí com podeu estar veient, avui farem un tutorial de Twitter i aquí per crear la teva compte, si no en tens cap compte, pots posar el teu nom i el teu correu electrònic com a preferència perquè el telèfon et pots oblidar i pots fallar. Si ja tens compte creada ja pots anar a iniciar sessió a baix, que aquí pots posar el teu correu que hagis posat, el nombre de telèfon i la contrasenya que hagis elegit per la teva compte de Twitter. Bé, aquí és la nostra pàgina principal, allà on sortiran totes les persones que seguim i el que hagin pujat o el que consideri Twitter que és una suggerència per a tu i per a poder emplear. Aquí a la lupeta podem observar que és per cercar. Aquí normalment podem cercar celebritats com per exemple qualsevol famós que tingui Twitter, ja que molts d'ells l'empren per poder xatejar. A la campaneta, aquí com podem observar, t'arriben totes les notificacions de la gent que tu segueixes a Twitter i del que publiquen ells. Això és una forma per estar al dia de tots els que segueixes i els teus amics. Allà dalt surt totes i menciones. A totes és per veure estar al dia i menciones és per veure qui t'ha mencionat les seves publicacions i per què t'han mencionat o el que sigui. Aquí podem veure els xats. És com un tipus de Messenger, algo així parescut, i podem emprar-lo per xatejar amb els amics o els que seguim. Allà dalt a l'esquerra, com podem veure, de vora inici, trobem la nostra careta. Si li donem, podem veure el nostre nom d'usuari i moltes coses més, com per exemple configuració i per entrar al nostre perfil. També aquí podem veure els elements que hem guardat, com per exemple els tuits que ens han agradat o el que sigui, podríem entrar-hi. Aquí li donem a perfil i com podem estar veient, veiem el nostre perfil, que és el que nosaltres publicam i el que nosaltres volem que es vegi el públic. Aquí, a dalt, a la dreta, podem entrar a editar perfil, que és per editar el nostre perfil i podem posar barres o el que vulguem en el nostre nom de Twitter. Aquí podem observar la nostra localització, el nostre lloc web, allà on volen que entri la gent si mira el nostre perfil, la nostra data de naixement, si també volem posar-la. Per publicar un tweet o un Twitter, i aquí li diuen tweet, anem allà a la plometa amb el més de vora i aquí podem escriure el que vulguem, podem també, si volem, añadir una fotografia de la nostra galeria i moltes més coses, un GIFs també podem añadir àudio si volem i també podem posar ubicacions i l'únic que hem de fer és donar a tuitear. Aquí, com podem observar, sortiran suggerències per nostres i la barra de dalt també es pot moure perquè hi ha altres opcions. Aquí podem observar els tuits i respostes que ens han donat a nosaltres i aquí les fotos que han penjat a nosaltres. A me gusta podem trobar tots els tuits que hem donat like o que ens han agradat i les hem donat likes per mig guardar-los d'una forma en el nostre perfil. Si donem clic a l'icona de l'esquerra baix podem trobar aquí com tuitejar, és a dir, com comentar un tuit que han publicat les persones i podem retuitejar també, que s'emplen normalment poques vegades, però si s'emplen amb cap normalment, perquè això es torna al teu perfil. Aquí, si Twitter, l'avantatge que tenim és si coneixem qualcun famós o el que sigui, podem estar més prop a ell, ja que solen publicar més coses aquí. Moltes gràcies i espero que us hagi agradat.